Molt bé, doncs res, benvinguts al Fòrum Atlàntida en versió telemàtica. Sembla ser que estem sortint d'una pandèmia, però estem entrant en una altra, no? La pandèmia del sobrepès i de l'obesitat. Tots aquest temps hem estat confinats i segurament hem menjat massa i hem begut massa o hem estat fent poca activitat física. Això ens explicarà la Pilar. Per parlar d'aquest interessant fenomen que ha passat, hem invitat a Pilar Betriu. Pilar Betriu és dietista, nutricionista i màster en psicopatologia clínica. Des del 2004 visita com a dietista al nostre centre mèdic d'Atlàntida, Enric Granados. Allà la podeu trobar i podeu demanar hores si us voleu visitar amb ella. Sense més preàmbuls, passo la paraula a Pilar Betriu i sapigueu que quan acabi l'exposició encetarem un torn de preguntes. Endavant, Pilar, ara et passo en directe. Bon vespre a tothom. Un moment. Ara. Bon vespre a tothom. Iniciarem la presentació. No voldria pas fer-vos un curset, sinó farem una exposició ben sintètica, centrarem el tema perquè després hi hagi temps per dialogar. Vosaltres fareu preguntes si ho desitgeu i mirarem de respondre, ja que els dietistes som professionals altament pràctics, resolvem problemes de la vida pràctica alimentària amb el dia a dia, doncs ho farem d'aquesta manera. Comencem ja la presentació. Tal com ha comentat el doctor, moltes gràcies, doctor Rabassa. Doncs ens trobem sortint d'una pandèmia i estem visquent ja des de fa temps una pandèmia paral·lela, una de les pandèmies que hi ha paral·leles, que és la pandèmia de l'obesitat. Ens arriben dades preocupants i ja des de l'any 2019 sabem que el 50% de les persones de 18 a 74 anys han presentat un excés de pes. I dins del col·lectiu dels infants, un 34% entre 6 i 12 anys igualment. I la pandèmia ha agravat sobremanera aquesta situació. Per tant, són xifres inquietants i intentem aportar dades per mirar de solventar aquest greu problema que tenim al nostre medi. Tot això, com bé ha dit el doctor, fa referència als canvis en els hàbits de vida que hem hagut d'aplicar aquests últims anys. El confinament ha portat sedentarietat, els canvis en la manera de treballar, bàsicament el treball online, ha portat sedentarietat, s'ha donat estrès, s'ha donat ansietat, s'han donat canvis als hàbits de vida. Potser les persones no han pogut sortir a caminar o a l'aire lliure tant com haguérem desitjat. Tot això ha fet pujar la gana. O sigui, la sedentarietat fa gana, l'estrès fa gana, l'ansietat fa gana, la poca relació social fa gana i set. Per tant, tot això ha portat a que les persones, en general, tinguéssim més capacitat de fer reserva o més oportunitat de fer reserva. I ja sabem que tots els excedents energètics que no podem gastar, per dir-ho clarament, fer despesa, els humans se'ns reserven en forma de greix. Per això parlem d'obesitat com un excés de reserva d'energia corporal en forma de greix. Això ens ha dut a un augment de cúmuls dins del teixit adipós, que de fet està format per les cèl·lules greixoses. Teixit adipós vol dir teixit gras. Dins de l'obesitat podem distingir per la constitució, diguéssim, la hipertròfica,
que fa referència a que tenim els adipòcits com dipòsits de greix plens. Quan fem dieta, pot ser que els petits dipòsits, anomenats adipòcits, es buidin. Quan tornem a menjar, ens oblidem de la dieta, tornem a adquirir hàbits de vida poc sans, es tornen a omplir. O sigui, fem allò que es diu l'efecte yo-yo. I amb l'obesitat hiperplàstica, que és quan hi ha molts adipòcits i plens, doncs aquí ja és molt difícil de tractar, de reduir-los no es pot i buidar-los és molt difícil. I quan fem referència a l'obesitat des de l'àmbit morfològic, parlem de l'obesitat androide o l'obesitat ginoide. Per tradició i per estereotip s'ha aplicat el terme androide a l'home i ginoide a la dona. Forma pera, forma poma. Tot i que això a la realitat pràctica, vull dir, està barrejat. Vull dir, no és gairebé mai en estat pur. Trobem dones androides i trobem homes ginoides. L'obesitat androide, com a potencial de factor de risc, és la més perillosa perquè és la que pot donar, i de fet està donant històricament, síndrome metabòlica. L'obesitat ginoide fa més referència a patologies tipus cel·lulitis, mal retorn venós, no és tan portadora de factor de risc. I en quant a l'obesitat infantil, és importantíssim de fer prevenció, perquè no ens adonem, no som conscients que aquella criatura que li permetem menjar de tot i a totes hores, d'adult, podrà patir obesitat hiperplàsica, perquè és dels 2 anys fins a la pubertat quan el cos va creant les cèl·lules adiposes i és llavors que es podrà determinar la quantitat d'adipòcits que tindrà aquella persona de gran. O sigui que és molt important que tinguem això present i que eduquem i cuidem a les criatures en aquest aspecte. La causa de l'obesitat en si, la paraula obesitat prové del llatí obesitatis. Fa referència a un cos corpulent, a un cos ben nodrit, a un cos que ha menjat molt bé, inclús amb excés. Sempre respon a un balanç energètic positiu. Què vol dir balanç energètic positiu? Vol dir que n'ha entrat més del que ha sortit o que n'ha sortit menys del que ha entrat. O sigui, han menjat molt, no han pogut gastar tota aquella energia i s'ha anat a reservar en forma de greix. Qui té la clau perquè tot això passi? Perquè hi ha persones que mengen moltíssim i no fan reserva grassa. Doncs aquí tenim una sèrie d'hormones mediadores, com pot ser la insulina, el cortisol, la leptina, les catecolamines, que hi ha aquí bastant factor genètic, segurament, és cert, no? No tothom pot fer una resistència a la insulina. D'on prové aquesta capacitat de fer resistència a la insulina? Doncs prové dels nostres avantpassats homínids. És que si en aquella època no s'hagués fet una modificació genètica perquè la glucosa que obtenien dels aliments no passés tan de pressa a la sang i no fos consumida, aquells homínids s'hagueren mort. O sigui que, de fet, fa com uns 30.000 anys que el nostre genoma no ha canviat. Som els mateixos de fa 30.000 anys, però, clar, ara nosaltres no tenim necessitat de tenir la reserva a sobre nostre, de portar la reserva a dins, perquè ells anaven per aquelles estepes trotant, se'ls hi va acabar els vívers, i es van donar inclemències molt dures al medi ambient, al clima. Van tenir de modificar la seva manera de al modificar la seva oportunitat, capacitat de consum, doncs l'organisme es va anar adaptant per preservar l'espècie. Què vol dir que van crear una resistència a la insulina?
El que ara és una patologia i intentem desfer-nos-en i no patir-ho, en aquella època va ser un factor que va preservar l'espècie. Va servir, resistència a la insulina, vol dir que quan mengem aliments hidrocarbonats que contenen midó, que es van fent digerint i finalment en surt el producte glucosa, que és el substrat energètic que utilitzen les nostres cèl·lules per fer energia, per viure, com ara tenim les cèl·lules del cervell, les cèl·lules de la sang, les cèl·lules del fetge, tenen un consum preferent de glucosa. Si hagués estat molt ràpid aquest pas de la sang als teixits, que això es fa gràcies a l'hormona insulina, doncs aquells homínids no hagueren sobreviscut. Llavors es va anar creant aquesta modificació genètica per tal d'enlentir. Cosa que ara això ens està molestant molt, perquè ara nosaltres, la nostra reserva és el frigorífic, és el congelador, és el súper que tenim a la cantonada de baix, o bé és un globo que et pot venir a qualsevol moment del dia o de la nit a portar-te el que demanes. No podem... No tenim necessitat de la nostra reserva per quan vindrà el dia que no tindrem accés als aliments i haurem de subsistir. En aquest cas, els homínids, nosaltres procedim, sembla ser, segons els científics, procedim dels mateixos homínids que feien reserva a l'abdomen. Nosaltres també tenim la tendència, sobretot com ara parlaven de l'obesitat androide, els homes fan més reserva a l'abdomen, les dones als malucs. La natura ho ha proveït d'aquesta forma perquè la dona ha de gestar i si té molta reserva acumulada al ventre, a l'abdomen, és una complicació si a més ha de portar un fetus a dins. Llavors, el típic ginoide és que fem greix als malucs i els homes al ventre. Tots els mamífers tenim aquesta capacitat. O sigui, les foques ho fan dins de la pell, els camells ho fan a les llepes. Cada mamífer té un punt determinat elegit per fer la reserva segons la funció que té de complir el medi. Això us ho explico perquè el fet en si de tenir la capacitat de reserva no és una cosa patològica. O sigui, la patologia està amb l'accés d'aquesta reserva o de fer-la quan no la necessitem, perquè avui s'ha tornat un factor de risc a patir greus malalties, com ara l'androide, sobretot, a fer la síndrome metabòlica, que és una de les patologies que més ens està fuetant, per dir-ho d'alguna manera, a la nostra societat i més morts està ocasionant, com són infarts, com és la diabetis 2, com és la hipertensió, com és l'esteatosi hepàtica, que diguem popularment fetge gras. Tot això està inclòs en aquesta síndrome metabòlica que ha sortit d'aquest regal que ens va fer la natura en un moment donat per mirar de subsistir. Per, diguéssim, genètica, hi ha qui té la leptina més alta, que és l'hormona de dir prou quan estem fent reserva. La insulina ha iniciat el procés de reserva. La leptina diu ja tenim els... Però hi ha persones que genèticament tenen una falla amb el mecanisme de la leptina i no paren de sentir gana ni que tinguin els dipòsits plens, perquè la leptina, a part de dir prou, no ompliu aquí més, també diu no mengis més i fa parar de sentir gana. Però quan aquest mecanisme està avariat o genèticament és excessiu, és quan ara ens trobem amb què tenim de fer front a tota aquesta herència i la tenim de mirar de revertir per no patir malalties. Com us deia, això si no heu pensat mai que això, el nostre punt de reserva grassa és una guardiola. Penseu que fins fa 100 anys
això encara era un factor de seguretat, de benestar, perquè fa 100 anys, o poseu 120, a principis del segle XX, encara es donaven moltes patologies derivades de la desnutrició. Llavors, qui podia tenir una bona reserva grassa, doncs era un seguro per si quan hi havia la tuberculosi que va fer estralls fins que no es va trobar l'antibiòtic, va fer estralls dintre de la comunitat jove i gran, però sobretot jove. Doncs la persona que podia tenir la capacitat de fer més reserva, aquella persona podia vèncer millor aquestes malalties d'origen infecciós. I es va arribar a valorar estar grasset. I fins i tot, pensant en les dones, una dona amb una certa reserva grassa era una seguretat de continuació de l'espècie, perquè ja sabem que les hormones, d'alguna manera es pot dir que viuen al greix, són material lipofílic. Llavors, una dona molt prima, molt seca, doncs no era ben vista a nivell social perquè es temia que no seria fèrtil. O sigui, això venia d'una veritat científica, encara que a la pràctica no sempre era d'aquesta manera. Com dèiem, que quedi clar que va ser un mecanisme fisiometabòlic protector i que en un moment donat es pot necessitar per vèncer determinades malalties. Però ara ja sabem que cap extrem no és saludable, ni un excés de reserva, ni una primor. Altra cosa que tenim de tenir present és que, a part de les hormones, al nostre teixit adipós hi viuen els disruptors hormonals, que provenen dels contaminants ambientals. D'això se n'ha parlat molt els darrers anys. Podeu consultar els tractats de doctor Nicolás Olea de Granada, la doctora Carme Valls Llobet, endocrina de Barcelona. En fi, hi ha quantitat de tractats al dia d'avui que us poden explicar, com el llibre de la doctora Valls Llobet, Medio Ambiente i Salut, que fa referència, fa una copi molt detallat i molt ampli de tots els disruptors hormonals ambientals, com afecten a la dona especialment, perquè ja que viuen a la matèria grassa, la dona per constitució tenim un percentatge més elevat de matèria grassa que els homes. Llavors, aquestes substàncies se'ls anomena disruptores hormonals perquè una vegada han entrat al cos emulen les nostres hormones o les bloquegen, perquè ocupen els receptors de les nostres hormones naturals i fan aquestes funcions patològiques. Llavors, una cosa que també cal dir és que qui fa una baixada de pes molt ràpida pot tenir problemes en aquest sentit, perquè llavors tots els tòxics ambientals que estan acumulats dins d'aquest magatzem gras passen al torrent sanguini. I no és igual que hi passin de mica en mica, perdent, no sé, 2, 3, 4 quilos mensuals, que fer unes baixades de 10, inclús s'han arribat a fer baixades de 15 quilos mensuals. I això també comporta una cetogènesi. Es pot complicar tot això. Hi ha hagut persones que han patit verdaderes síndromes, malalties, degut a que tota la toxina ha passat al torrent sanguini i allò, el fetge no ha donat, ni el ronyó, no ha donat abast a desfer-se d'aquelles substàncies que, inclús algunes d'elles, els òrgans de manera natural no poden desfer-se'n. Com dèiem, potser el que més interès tingui per vosaltres sigui com podem revertir aquest mecanisme, com podem prevenir, com podem evitar, com podem arribar a gaudir d'aquest regal, diguéssim, genètic, però no a patir-ne les conseqüències. Aquí farem una mica de referència a el que és la síndrome metabòlica. Ja ho hem dit, però s'ha de fer una mica de pensar-ho bé
perquè, com dèiem, és un dels problemes més greus de patologia que patim en aquest moment a la nostra societat i hauríem de mirar de revertir-ho. La termogènesi és la capacitat de cremar allò que quan hem menjat, els aliments que hem menjat es converteixen en nutrients a través de la digestió. Llavors, aquells nutrients tenen diferents funcions. Els que provenen del midó, dels quals ha sortit la glucosa, han de ser cremats per produir energia. La proteïna, que es convertirà en aminoàcids, ha d'anar a complir les seves funcions, a fer múscul i a fer les funcions d'enzims, hormonals, en fi. Té moltes funcions la proteïna dins el metabolisme, a més de fer múscul. I els greixos estan pensats per ser cremats compartint aquesta crema amb el substrat glucosa que prové dels carbohidrats. Llavors, aquí hi ha el problema de que les persones que tenen molta genètica del gen reservador tenen molta capacitat de fer lipogènesi i poca capacitat a la vegada de fer lipòlisi, que vol dir, una vegada s'ha creat el teixit adipós, la lipogènesi, és difícil portar aquesta termogènesi a terme, no? És difícil transformar amb energia aquest greix perquè no quedi allà sempre aturat, perquè el greix aturat s'oxidarà. El greix està bé, necessitem una determinada reserva, però l'hem d'anar fent córrer, l'hem d'anar gastant i fent i desfent, fent i desfent. Això se li diu metabolitzar i catabolitzar. Però llavors el problema de la massa genètica, diguem, reservadora, és que hi ha molta creació, lipogènesi i poca lipòlisi. Un altre tema, la localització de la reserva grassa al cos. Es diu, hi ha autors amb autoritat científica que ens parlen de que quan tenim el greix localitzat estómac i cintura respon a la síndrome metabòlica i subjeu la hiperinsulinèmia. O sigui, és com que constantment la insulina està provocada. De fet, el pàncreas, que és l'òrgan que la produeix, està estimulat, provocat, i hi ha una hiperinsulinèmia i, per tant, hi ha una hipercreació de matèria grassa constant al nostre organisme. Això és el que es té de revertir. Quan tenim el greix acumulat al tòrax, a les dones, normalment ens passa a la zona del sostenidor, es parla de disfunció tiroidal. Quan hi ha la reserva als malucosinatges, fa més referència a una hiperestrogènia. I aquí no tenim quan hi ha una reserva a la part baixa de l'abdomen que fa referència a una hipercolesterolèmia. O sigui, quan hi ha molt estrès, tant metabòlic com psíquic, es pot donar la hipercolesterolèmia i és el que fa reservar a la part baixa de l'abdomen. Com a la pràctica, què podríem fer per no crear tanta reserva grassa? O sigui, per no fer tanta lipogènesi, crear i poder fer més lipòlisi. Bé, tenim de prescindir de tots els aliments que no són aliments. És que hi ha aliments que ja no se'ls hauria d'anomenar aliments, perquè són verdadera escombraria. Dins d'aquests aliments hi trobem gran part d'embotits estàndards, carns greixoses, brioixeria. Hi ha brioixeria artesana molt bona al nostre país, per sort, però hi ha grans munteres de brioixeria feta amb una farina que no sabem ni si és farina, amb uns greixos que són sintètics. Tot el que prové d'aquests materials, d'aquests productes de tan baixa qualitat, ho tenim de desterrar de la nostra dieta, perquè són verdaders verins, pans industrials, pans congelats, pans carregats d'additius, additius perquè tinguin gust, perquè tinguin color,
blanc, perquè tinguin sabor, perquè tinguin textura, perquè tinguin humitat i no es facin secs al cap d'una hora. Dolços, pastissos, gelats, confitures, fregits, tota la, diguéssim, el que va a dins de les bosses que sembla més peces de plàstic que aliments. Les begudes ensucrades gasificades, les margarines, la llet de soja, se li diu llet, és un liquat de la mongeta de la soja crua. Per tant, no és que la soja en si, que és una llavor d'una planta, d'una lleguminosa, sigui dolenta, però s'ha vist que pot arribar a fer fenòmens d'autoimmunitat i parar la funció tiroidea. O sigui, no prendre cap producte de la soja que no sigui ben cuit o sigui fermentat. Podem anar escollint aliments de qualitat, que en tenim molts al nostre país, com és el bon pernil, el pernil cuit de qualitat, el llom curat, els carns cuites de galls d'indis, si pot ser de tall millor, els formatges, com més artesans siguin millor, pot ser fresc, pot ser curat, pot ser semicurat. És preferent la cabra i l'ovella per evitar la proteïna dels làctics de la vaca, que s'està parlant d'inducció a determinats tumors. Podem fer ús de la tonyina, del verat, del calamar. Tot això, si va en pots de vidre, millor, perquè ens lliurarem dels talats de les llaunes. Podem menjar esporàdicament salmó, bon salmó d'aigües nòrdiques, fumat, les anxoves, que aquí en tenim a diferents punts de la nostra natura, els seitons, les escopinyes, les navalles. Són aliments, els fruits secs, evidentment, és un dels pilars de l'alimentació mediterrània. Les ametlles, els nous, les avellanes, les llavors que tenim de tota índole. Tots aquests productes els podem utilitzar per esmorzars, per sopars ràpids, per berenars. Com afavorirem la dieta? Doncs hauríem de cuidar el nivell d'estrès que suportem, perquè, a veure, els nostres avantpassats, que parlàvem que van tenir de desenvolupar un gen reservador per poder subsistir, tenien un tipus d'estrès. Tenien l'estrès de no sabien si demà menjarien, no sabien si mentre buscaven el menjar vindria una fera més gran que ells i serien atacats i eliminats, no sabien si vendria una inclemència del temps, tenien un estrès. Nosaltres tenim un altre tipus d'estrès per proporcionar-nos el menjar també, que és l'estrès laboral. Vull dir, visquem en una societat que tenim un alt nivell d'estrès. Això fa pujar el cortisol. Els nostres avantpassats, aquest cortisol, l'utilitzaven per buscar el menjar, perquè anaven corrents per les estepes i amagant-se dels perills. Nosaltres no fem això. Nosaltres patim l'estrès, però mentre estem estressats davant d'un ordinador no podem desenvolupar un treball muscular, no podem desenvolupar, agafar eines o no i començar a donar cops a damunt de la taula o a damunt de la persona amb la que tenim un problema. Doncs tot això, aquest estrès, ens l'estem menjant, ens l'estem engollint i això és el que no deixa primar. Amb això no us vull pas dir que el que tenim de fer és treure el cortisol. El que us vull venir a dir és que el que tenim de fer és procurar no crear-lo. Cada un té de trobar la manera. Una altra cosa que tenim de fer molt important és mirar de passar 12 hores sense menjar. I sobretot si poden ser hores de nit. O sigui, menjar de dia, no menjar de nit. I passar 12 hores com a mínim deixant descansar el nostre aparell digestiu i el nostre metabolisme. Com a mínim, 12 hores al dia. Aquí tenim, ens apareixen un parell de piràmides. Una és la dels anys 70, quan encara se sortia de la postguerra, i podem veure que la base de l'alimentació, perquè
les dues són piràmides mediterrànies, la base de l'alimentació encara són els farinacis, o sigui, els aliments hidrocarbonats, es diu més avui en dia, no? Carregats de midons que tots, una vegada digerits, aniran a fer glucosa. Més amunt tenim els vegetals, crus i cuis, no? Verdures i hortalisses. Després tenim els làctics junt amb les proteïnes d'origen animal i a dalt de tot tenim els olis. Aquí falten aliments, però això és l'esquema és aquest. El 2010 ja es va realitzar un canvi, es va dir no, carbohidrats no ens convenen per la vida que fem, tan sedentària, no ens convenen. A baix, verdures i fruites i hortalisses, les proteïnes han quedat en un terme mig i a dalt de tot mínimes dosis de carbohidrats. Per això va ser el 2010. Avui, segons un estudi que fa anys que s'ha començat a desenvolupar des de l'Hospital de Reus, que se l'anomena PREDIMED, prevenció des de la dieta mediterrània, s'està començant a donar més importància al llegum, als fruits secs i amb algun determinat cereal i tubercles que no pas veiem a la piràmide del 2010, perquè s'està pensant en reduir la proteïna d'origen animal. Això s'ha vist a partir de les patologies que ha anat promovent un ús excessiu, exagerat de la proteïna animal al dia a dia i també el cost mediambiental que ha suposat aquesta pràctica. Per tant, s'està pensant en fer més ús de llegums i cereals per aportar, i sobretot fruit sec, per aportar proteïna i no fer tant ús de la proteïna animal. O sigui que la piràmide que està intermitja, aquí no la tenim, però és la que us estic explicant i la que es plasmarà a les dietes, que de fet ja s'està plasmant. Aquí tenim una opció que als darrers anys s'ha desenvolupat molt, que se l'anomena dieta paleolítica, que està basada en justament el que dèiem d'aquells homínids que menjaven el que trobaven. Llavors, diferents doctors que la van promoure van parlar d'eliminar sucres simples, d'eliminar làctics, perquè en aquella època els homínids no en tenien, tampoc tenien llegums, o sigui, ni cereals, cap cosa que ara prové dels nostres cultius perquè ells no cultivaven, eren nòmades, eren vagabunds i carronyers, com diu el doctor al llibre El mono obeso, i per tant fins al paleolític no es va iniciar el cultiu i la criança d'animal, la domesticació d'animal. O sigui, aquí, com podeu veure, és una dieta basada en allò que es pot trobar, com si diguéssim, de manera ocasional. Peix sí, perquè els hominis pescaven, fruites i llavors perquè les trobaven als arbres, alguna arrel que amb les seves urpes feien sortir de la terra. O sigui que per mi, segons la meva opinió, la cosa bona que té aquesta dieta és que exclou els sucres simples, que no són per menjar cada dia. Els sucres són per ocasions, per celebracions, com aquí fem a Catalunya, que tenim la coca de Sant Joan, tenim la mona, que ara aviat vindrà, tenim el tortell dels Reis i tenim determinades pràctiques de celebrar aniversaris, festes, però no és un aliment que s'hagi de menjar amb el dia a dia, perquè aquest sucre el tenim d'obtenir de menjar carbohidrats de carburació lenta que van carregats de fibres i hi ha un temps de digestió justament per evitar que la insulina faci el mal que hem explicat, no faci de les seves, perquè no estigui constantment provocada, estimulada i per preservar el nostre pàncreas. Amb això jo estaria d'acord amb la paleolítica, no estaria d'acord amb l'acidificació que pot comportar un gran aport d'aliments d'origen animal.
La dieta cetogènica està molt al dia. Per mi, segons la meva opinió, no és una dieta per fer-la de manera sistemàtica, cosa que s'està promovent molt des de diferents àmbits. De cap de les maneres. La dieta cetogènica és, com si diguéssim, una emergència pel nostre metabolisme. Per tant, servirà per certes cures, per fer-la a temporades de manera molt controlada, determinades persones que per patologies, pel que sigui, han de baixar pes de manera al primer mes, segon, de forma ràpida i molt controlada, i per estats determinats i per hores del dia. Però no una dieta cetogènica massiva i sistemàtica és un incident metabòlic amb el qual no hi estic gens d'acord ni el comparteixo de cap de les maneres. Aquesta dieta pot descalcificar perquè és altament acidificant. S'ha vist perquè s'ha comprovat que eleva els nivells de colesterol, els nivells d'adrenalina, perquè està basada en no ingerir cap midó, cap aliment que contingui midó del qual se'n pugui desprendre la glucosa. A veure, per què s'eleva l'adrenalina? Perquè quan fem una baixada de sucre, un mecanisme compensatori és la pujada d'adrenalina perquè no caiguem a terra rodons, no? Normalment qui la fa, almenys els primers temps, va fatigat, pot fer deshidratació, pot fer nàusees. Aquí la gràcia d'aquesta dieta és que pràcticament del tot no es fa mai. Per molt que es digui, no es fa. Vull dir, hi ha trencaments esporàdics. La persona que diu que l'està practicant, esporàdicament la va trencant. I llavors aquests contres no acaben passant quasi mai. Però, com us dic, és una incidència metabòlica que no s'ha de fer de manera sistemàtica. Tornem a dir que hi ha una gran alliberació de l'ió amònic, que és altament tòxic, perquè per fer acopi de les calories que es necessiten al dia amb una dieta cetogènica, amb la qual no es permet tocar gairebé cap planta, cap vegetal, pràcticament cap fruita, 4 fruitetes vermelles, perquè ara estan molt de moda les fruitetes vermelles, que no són del nostre àmbit, per cert. No es parla mai d'una taronja, d'una mandarina, d'una pera, no. O sigui, el cos es veu privat del mínim aport de glucosa. Quan el cos no té 50 a 100, ja parlo d'un marge, perquè cada cos, segons l'estructura del cos, serà un nivell o un altre. 50 a 100 grams al dia d'aport de glucosa, aquell cos entrarà en cetogènesi. Llavors, perquè això pugui passar és que hi ha fins i tot una privació de gairebé tots els aliments d'origen vegetal. Això és una barbaritat metabòlica. Llavors s'ha de fer acopi de molts productes d'origen animal i és el que ens porta a l'acidificació, ens porta a crear un metabolisme reservador. I l'absència de fibra és el que pot fer estrenyiment, que de fet el fa, pot fer pujar el colesterol, pot fer distorsionar el metabolisme, o sigui, el funcionament hepatobiliar pancreàtic. Com us havia dit, no és una dieta gens de recomanable per fer-la de forma sistemàtica. Ara, una altra cosa és a mans d'un endocrí i per moments determinats patològics i controladíssima. Sí que estaria més d'acord en practicar dejunis perquè s'ha vist que tenen molt èxit a l'hora d'encetar una obesitat tossuda o rebel.
A veure, el dejuni de 12-12 és sagrat. Només que vulguem tenir salut, ja no anem a buscar una pèrdua de pes, aquest dejuni s'ha de mirar de fer dia a dia. És difícil a la nostra societat perquè estem acostumats a sopar tard. Llavors, una manera seria també esmorzar tard, o sigui, la primera presa d'aliment sòlid, fer-la a mig matí i a primera hora prendre un te, prendre una infusió amb canyella, amb el que cada un vulgui, amb una cullerada de vinagre natural, de sidra de poma, i si no es pot sopar d'hora, doncs, com us dic, que passin 12 hores fins que es torni a fer una ingesta d'aliment sòlid. El que ja està força bé per baixar pes és el dejuni de 16-8, que, com veieu, 12-12 fa 24, 16-8 fa 24. Consisteix a no prendre aliments sòlids ni líquids amb contingut calòric, perquè líquids com ara l'aigua i les infusions sense contingut calòric es poden prendre i s'han d'anar prenent tot el dia. Durant 16 hores no es prenen aquests aliments amb contingut calòric i es fan 2 àpats amb un marge de 8 hores. Doncs s'ha vist que aquest dejuni és una estratègia molt bona per fer el que es diu un metabolisme elàstic, no? Que no fem servir només una única via metabòlica, que en el cas de cremar sempre glucosa faríem servir la via metabòlica de la glucòlisi. Però si unes hores del dia podem arribar a encetar el teixit adipós, cremar greix com a font d'energia, llavors posarem en marxa el cicle de Krebs. Llavors, això és altament beneficiós, és flexibilitat metabòlica, que és la que també tenien els nostres avantpassats, que es va fer aquest mecanisme per preservar l'espècie. I els dejunis de 24 hores són dejunis que qui està acostumat a fer dejunis més curts, de tant en tant fa un dia, això es fa a moltes cultures, es fa a moltes èpoques a determinades zones del món, es fa un dejuni de tot un dia periòdicament per fer una depuració de l'organisme. Aquí tornem a estar amb la clau. La clau de la lipogènesi la té la insulina, com farem que la insulina estigui a ratlla? Què és el que ens convé? No ens convé un metabolisme hiperinsulinèmic, de cap de les maneres. Evitarem el consum de tota mena de dolços a diari, o sigui, no afegirem sucre simple, molt menys sucre de supermercat perquè està carregat d'additius també, ni mel als aliments. Evitarem les begudes ensucrades, menjarem la fruita sempre com a postre a dins dels àpats o bé a l'amanida, mai una fruita sola a mig matí, a mitja tarda, cosa que s'ha divulgat rabiosament les darreres dècades, però no s'ha de fer mai si no es vol estimular la insulina. Evitarem, la gent gran, jo recordo els meus avis que es menjaven la fruita amb un bocinet de pa que deien abans negre, que és el pa integral. Per què? Perquè sabien molt bé, sense saber-ho, que aquella fruita tan dolça, sobretot el raïm, les peres, fins i tot jo havia vist menjar torrons amb pa, perquè tot el dolç ho menjaven embolicat amb una mica de pa integral perquè tingués una carburació més lenta i no estimulés la insulina. Evitar àpats voluminosos. S'ha de fer plats moderats, de lo que sigui, plats moderats. Després de cada àpat, evitar la sedentarietat. Ens hauríem de posar en moviment i fer alguna tasca domèstica, recollir la taula, fregar els plats, donar un tomb, no quedar-nos immediatament estarracats al sofà. Iniciar el dia amb un got d'aigua calenta o tèbia, com us deia, la cullerada de vinagre de sidra i, si es vol, una mica de canyella, que també és una gran reguladora de la insulina. Cada dia hem de menjar aliments carregats de fibra tova, com són les verdures i hortalisses i llegums. Afegir canyella i gingebre a les infusions, ja ho havíem dit. També es pot afegir canyella a les carns, com s'ha fet tota la vida al nostre àmbit mediterrani.
des que la van portar els àrabs, evidentment. I evitar pics de cortisol. Això ja és una mica més complicat perquè de vegades aquest estrès es genera des de la psique i això és més complicat per les persones, però tenim de trobar mitjans per poder-ho fer. Dormint, precisament, és una bona manera de fer-ho. Ara es posarem un cas prototip perquè suposo que us està interessant més la part pràctica. No sé si m'estic estenent una mica massa amb la teoria, potser sí, no? Bé, un cas prototip que pot ser d'interès, no? Una dona de 56 anys, 163 centímetres d'alçada, pes actual 68.600, un percentatge de matèria grassa del 36%, amb la qual té ratllant els 25 quilos de matèria grassa. Això és un excés, segons els paràmetres és un excés. El seu índex de massa corporal és de 25,82, això ja està considerat un sobrepès grau 1, perquè l'índex de massa corporal des d'una vertent de la definició de salut actual pot anar de 19 a 26, 26 ja és un sobrepès. I l'índex cintura-cadera és el més alarmant perquè una dona no hauria de sobrepassar el 0,85 per no tenir una obesitat androide, que és la més de risc, no? I aquesta dona té 0,93. Morfologia ginoide, però se li han començat a fer cúmuls de greix a l'abdomen i té un pare amb diabetis mellitus 2, cosa que té números a la rifa, per dir-ho d'alguna manera, té genètica, no? Va tenir la menopausa als 52 anys, ja va incrementar 2 quilos amb el procés, actualment ha estat fent vida sedentària, aquest cas està documentat a final de setembre del 21, l'any passat. Actualment té de fer teletreball, no ha caminat tot aquest temps i el seu pes òptim, al qual vam arribar a la conclusió, perquè el pes òptim és un pes molt personal amb el qual la persona s'hi sent bé segons la seva estructura, el pes que ha tingut durant molts anys de la seva vida, quan s'hi ha sentit bé i contrastant-ho amb els estàndards, o sigui, és arribar a un acord amb el que a tu et va bé i els estàndards des de la salut, no? Seria els 58-60 quilos. Però ha fet un increment aquests 2 darrers anys de confinament fins als 68.600 i ella desitja tornar als 58. Fa 8 mesos se li va practicar ecoabdominal i va rebre la diagnosi d'esteatosi hepàtica, o sigui, el seu fetge està forradet de greix, o sigui, és com que el seu fetge es volgués anar tornant un foie. I clar, les persones humanes no som oques, no volem tenir un foie. Les transaminases altes, elevades, cosa que va junta, i diguéssim, és bastant freqüent que quan hi ha un cúmul o molts adipòcits i plens a la part, diguéssim, abdominal alta, és quan es fa filtracions i quan el fetge es va fent grasset, a part de que aquesta persona, no sé si aquí ho hem documentat, però se li va diagnosticar també fangs biliars, llavors no drena la bilis i tot això va alentint el metabolisme del greix. El seu TSH 3,8, quan a l'analítica anterior va tenir el TSH de 2,6, veiem com se li ha alentit la funció tiroidea i té una tiroxina de 0,68, que no arriba ni a 1, amb la qual veiem clarament que té una funció tiroidea molt lenta, cosa que fa encara posar més llenya al foc de la reserva de greix. Colesterol total 270, el LDL, que diguem popularment colesterol dolent a 200, està sobrepassat, triglicèrids molt sobrepassats, això va junt amb l'esteatosi, la vitamina D baixíssima, cosa que no és favorable per un funcionament òptim de la tiroides. Què fem amb aquest cas? Passo així? La proposta és baixar a 60 quilos. Ara potser ja no pot anar a 58, fa anys que va tenir la menopausa. Normalment les dones pugem mitja una talla, seria lo normal, 60 quilos.
Una anàlisi dietètic de tota la seva jornada ens va portar al descobriment que està ingerint, està fent acopio de 2.600 quilocalories. Se li recomana una reducció calòrica d'un 25% per començar, amb la qual instaurem una dieta de 2.000 quilocalories. En aquest moment està donant molt bon resultat, una dieta que està bastant, diguéssim, rica en polifenols, que l'anomenem dieta del cacau i principis amargs. Un canvi radical amb el contingut de la seva la qualitat i la quantitat i qualitat dels seus aliments. Jo em baso en l'estudi Predimet que us he dit abans, no? I em baso també en la constitució de la microbiota. Ara us vull ensenyar en un moment un parell de llibres que us els recomano perquè un factor importantíssim de la lipogènesi i de la lipòlisi avui s'ha descobert que és la qualitat i constitució de la nostra microbiota. Un i un altre. Són dos llibres que han sortit, un aquest any i l'altre crec que fa 2, que documenten molt bé com està influint la microbiota dins dels fenòmens metabòlics i què podem fer per revertir-ho. Ja s'està parlant d'una bactèria que se li diu Akkermansia mucinífila, que té un gran protagonisme amb el tema metabòlic. S'ha vist que microbiotes riques amb aquest microorganisme correspon a persones amb una alta salut i longevitat i, a més, no obesitat i no síndrome metabòlica. Com podem fer per augmentar aquesta Akkermansia? Doncs jo aquí us presento una dieta. Aquí d'entrada a mi la pacient em va demanar fer un dejuni 16-8, però li vaig recomanar que comencés i iniciés amb un 14-10, perquè no és convenient, encara que els dejunis augmenten també, s'ha vist l'Akkermansia. L'Akkermansia, aquest microorganisme beneficiós, creix amb una reducció de l'energia diària, creix fent dejunis intermitents i també creix fent un gran acopi a la dieta de productes que portin polifenols, com ara són tots els aliments fermentats, com ara pot ser el miso, el kimchi, la xucrut, les olives, tots els encurtits, els làctics fermentats, kèfir, iogurt, els formatges bons fermentats. Tot això fa pujar l'Akkermansia. I també tota mena de vegetals, com més polifenols continguin, millor. El cacau també, el te i els cafès bons. Se li proposa aquesta dieta que probablement aquest contingut us arribarà, això arribarà als oients, no? Ens estem excedint de temps. Aquí teniu plats que formen part d'aquesta dieta. O sigui, la dieta està muntada amb el principi d'esmorzar a mig matí, fer un dinar cap a les 3 de la tarda amb plats típics de dieta mediterrània, que hi ha d'haver representació dels 4 grups d'aliments, més de la meitat del plat ha de ser vegetal, hi ha d'haver una ració de fruita, hi ha d'haver una peça de peix o carn, hi ha d'haver una reacció d'aliments hidrocarbonats. El preferent sempre és el llegum. Pot ser llegum i pot ser un dia una patata amb la verdura. Aquí teniu uns plats exemples i el contingut de la dieta ho veureu. Tardes, no? Què passa? No m'he deixat passar. Potser ha marxat, perquè és molt tard. Carles, està silenciat. Dic, hola. Hola. S'ha acabat ja la presentació? Tens alguna diapo més o no?
No, crec que m'he excedit, No. Ha sigut molt interessant, de veritat. Escolta una cosa, doncs, si us sembla farem unes quantes preguntes que tenim i així anem ràpid perquè si no no ens donarà temps. Bastanta gent està preguntant sobre el tema del teletreball. Ens pregunten concretament, jo estic fent teletreball, estic moltes hores asseguda davant de l'ordinador, faig règim, m'aixeco de tant en tant, bec aigua, alguna fruita, però vaig agafant pes cada dia. Com ho puc solucionar? I d'aquestes en tenim 2 o 3 que van pel mateix estil. No contestis fins que et vegis en directe, val? I així doncs ho anem fent. Puc ja respondre? Sí, endavant. A veure, aquestes persones haurien de mirar com tenen l'analítica, com tenen la funció tiroidea, com tenen els lípids a la sang i com tenen el sucre, la glucèmia i la hemoglobina glicada. Perquè si hi ha una hiperinsulinèmia, és normal que tinguin molta gana i que si estàs a casa i fent teletreball, a més de l'ansietat que això està comportant i la sedentarietat, no puguis evitar menjar. Els aliments que no tenen de menjar probablement ja ho saben i els que hem deixat aquí allistat ho podran revisar i podran revisar la dieta que han penjat. De tota manera, jo, en termes generals, si no hi ha cap patologia prèvia, aconsellaria iniciar aquest dejuni, començar amb el 14-10 i anar a parar al 16-8. Això serveix molt per desencallar aquest sobrepès rebel, que no hi ha manera de fer-lo baixar a causa de la sedentarietat i de l'estrès. Però, esclar, com practicar? Cada persona és un món, cada persona és un cas. Hauríem de veure l'analítica i hauríem de personalitzar aquesta situació. Jo estic a la disposició d'aquestes persones. Si hi ha algun altre mètode, si no poden fer visita presencial i hi ha maneres de que facin més preguntes sobre el seu cas concret i jo pugui respondre a través d'algun canal que vosaltres determineu, jo estic a la vostra disposició. Per baixar la gana, una manera també natural és prendre suplements de crom. El simple mineral anomenat picolinat de crom, si el problema pel qual no baixen pes és la gana excessiva, poden fer picolinat de crom 2 cops al dia. D'acord. Pilar, escolta'm, abans que hem començat les preguntes sense agrair-te molt aquesta presentació, que realment jo he estat agafant molts apunts i ha sigut molt interessant. Continuem amb més preguntes. Hi ha una, em sembla que es diu Antonio, que ens pregunta si has parlat de la canyella. Em pregunta quanta quantitat de canyella es pot prendre cada dia i si tens problemes de taquicàrdia, si en pots prendre o no. Es diu que la canyella, els que tenen tendència, pot fer pujar una mica la tensió arterial. A no ser que la taquicàrdia li vingui d'una petita elevació de la tensió arterial, si ja la persona és hipertensa, podria ser. Ara, prendre el que és, si la prenen pols, una culleradeta de les de cafè al dia dividida en 2 preses està molt bé. És un nivell que no és gens de perillós i és beneficiós perquè pot també fer disminuir la gana i pot fer que no s'elevi tant la insulina, que és per això que sempre, per tradició, s'ha posat canyella als postres dolços. Ja ho feien els àrabs i a nosaltres ens la van transmetre a través dels seus postres dolços. Molt bé, perfecte. La Mari Carme ens pregunta si l'obesitat és hereditària i la Maria Àngels ens pregunta com es pot saber el pes ideal. Te'n faig 2 en una. La Mari Carme pregunta si l'obesitat és genètica. Hi ha un component genètic a l'obesitat, que és el que m'ha explicat, quan provenim del gen, o sigui, hem agafat molt gen reservador, i
tenim uns hàbits de vida que ajuden a expressar-lo, s'ajunta la genètica amb els hàbits de vida i llavors aquí hi ha la gran, diguéssim, la gran explosió, no? Ara, hi ha persones que tenen genètica més o menys genètica, no? Això també, però vull dir, de vegades a menys genètica i hàbits de vida més saludables no hi ha tanta expressió d'aquest gen. A menys genètica i hàbits de vida no saludables hi pot haver molta expressió d'aquest gen. Però sempre hi ha un component genètic, això està claríssim, a no ser que sigui una obesitat induïda per medicaments, que també pot passar si una persona ha estat sempre prima i ha tingut una patologia que ha tingut de fer, suposem, 2 o 3 anys corticoids, doncs aquesta persona, evidentment, agafarà un sobrepès o una obesitat ni que sigui transitòria, que això es pot revertir i s'ha de revertir, evidentment. O si hi ha un hipotiroidisme que pot ser subclínic, pot ser derivat d'un estat d'estrès, això s'ha de veure, però també un hipotiroidisme pot transformar una persona prima en obesa. Molt bé. I la segona pregunta és... El pes ideal, sí. Ara parlem més, com he dit abans, parlem més de pes òptim personal que de pes ideal estàndard. El pes òptim personal és aquell que ens permet, alhora que nosaltres escollir un pes amb el qual ens sentim bé, el podem tenir, perquè si jo he pesat tota la vida 60 quilos i tinc 60 anys, no podré pretendre, estant en salut, pesar-ne 45. Això no, per molt que et diguin que seria el teu pes ideal. Però tu has d'escollir el pes amb el qual t'hi sents bé i contrastar-lo amb els estàndards de salut que et parlen. IMC de 20 a 25. Quina estructura tinc? Tinc ginoide, pera o androide poma. On tinc el greix? El tinc a la panxa, el tinc a la zona toràcica, el tinc als malucs. Tot això s'ha de contemplar. I la persona ha d'arribar a un acord amb ella mateixa. Però ja no es parla actualment de pes ideal, sinó de pes òptim personalitzat. Molt bé. El Carlos ens pregunta el greix abdominal als meus 76 anys, com es pot reduir? He fet gimnàs, dietes i no sé si ho he de fer al matí o a la tarda. Què puc fer? I té alguna patologia, el Carlos? No ho sabem. Perquè... Amb 76 anys podria ser que tingués alguna patologia, però no ho sabem. Amb 76 anys, doncs, un greix abdominal, com diu ell, quasi bé fa pensar en una síndrome metabòlica. Llavors, aquí la clau, com he dit abans, la té la insulina. Tenim de mirar que la insulina no faci travessures, de tenir-la a ratlla. I això comporta tots uns hàbits de vida. Si aquesta persona estàs patint diabetis mellitus 2, aquesta diabetis és molt agraïda a la dieta i als hàbits de vida. Però, clar, s'hauria de veure el cas. No sabem què més té, quins regalets més li ha pogut donar la genètica o la vida, no? Perfecte. La Maria Rosa ens diu, és veritat que no és bo menjar fruita com a postres? Que és millor menjar-la a mig matí o a mitja tarda? Doncs és molt millor menjar-la com a postres o a l'amanida. La fruita d'avui en dia és molt dolça, ja es comercialitza molt dolça perquè no té gust de lo que és i si no, no la compraríem i té molt sucre. Menjar fruita avui és menjar un dolç, més la fruita que ve ara de l'estiu. A l'època estiuenca, moltes senyores agafen sobrepès només per haver augmentat la quantitat i la mena de fruita que es menja. Melons, síndries, que això és aigua amb sucre. I llavors, com més fibra li posem i com més compliquem la digestió d'aquella fruita, menys sucre ens donarà, menys elevarà la insulina, menys engreixarà. I el tema que sempre s'ha publicat en les darreres dècades, que la fruita s'ha de menjar sola, si no farà una fermentació, no hi ha cap base científica aquí, no n'hi ha cap. Perfecte. A veure, que m'he posat... Què més?
Diu, el uso de la Saxenda, que no sé el que és, i los efectos secundarios, l'Anabel ens pregunta. Hauríeu de parlar amb el vostre endocrí, perquè aquest medicament és d'autoritat exclusiva dels endocrins. Jo us puc donar una opinió, però no us hi puc fer res en aquest cas, perquè és l'endocrí que us ha de dir si sou candidats a rebre aquesta medicació, quins beneficis podeu obtenir d'aquesta medicació i quins efectes secundaris pot tenir, perquè, a veure, més enllà d'un efecte una mica augmentadet que fa, per exemple, la metformina, no ho crec, però jo no tinc autoritat. No, sincerament, jo us demano que ho consulteu amb el vostre endocrí o endocrina de referència. Perfecte. Ens pregunta la Irene, ¿qué cantidades mínimas de alimentos debe consumir una persona mayor para asegurar su correcta nutrición, especialmente en crisis económica y con alimentos muy básicos en la canasta? Bueno, aquesta persona ignoro l'edat que té, ignoro la capacitat que té de poder deglutir, si pot mastigar bé, penso que aquesta persona, si té problemes amb la masticació i la deglució, se li tenen de fer cremes de verdures enriquides amb formatge o amb crema de llet. Si no pot mastegar les carns, se li han de fer mandonguilles, se li han de fer pilotes amb el caldo o se li ha de fer un triturat. Els ous són una molt bona opció per a les persones grans en forma de truita, en forma de remenats i, clar, és que les quantitats jo hauria de saber què pesa aquesta persona, més o menys fer-me una idea del metabolisme. Si la persona està bé, ha de menjar al seu plat i ha d'haver una representació de tots els grups d'aliments. Han de ser les verdures i fruites, tenen de ser els peixos i les carns i tenen de ser els carbohidrats, els aliments portadors de carbohidrat, com són l'arròs, el llegum, si ho tolera la persona depenent de l'edat que té i de la capacitat de, com hem dit, de mastegar i de deglutir, però ha de fer, si té un pes, no sé, per dir alguna cosa, de 55-60 quilos, ha de fer una dieta més o menys de 1.200-1.300 quilocalories mínim. I dins d'aquestes calories hi ha d'haver una representació de tots els grups d'aliments. És altament beneficiós per a aquesta etapa els làctics fermentats, els iogurts sobretot, i els formatges tous que la persona pugui tramitar des de la seva masticació i la seva deglució. Perfecte. El Rafael ens pregunta ¿cómo sé cuánto debería pesar? Cada uno es diferente, això ja ho has contestat, per tant no hi tornem a entrar. I finalment l'última pregunta, la Emi ens pregunta com abordar la gana amb l'ansietat, que una cosa va lligada a l'altra, com es pot deslligar això? Bueno, primer hauríem de saber si aquesta persona pren ansiolítics, pren antidepressius, si l'ansietat és només una ansietat de tenir molta gana o és una ansietat psíquica, clar, són coses diferents. Però bueno, quan hi ha una gana que està elevada, que és més el meu tema, a causa d'una sedentarietat i una hiperinsulinèmia, aquí la manera és menjant pocs volums, sovint no menjant per a res sucres senzills, fent un bon acopi de verdures i hortalisses carregades de fibra, menjar un bon aport de proteïna, sigui ous, peixos, carns, tonyines, el que dèiem, el que va als pots de vidre, si no es pot, formatges, perquè la proteïna suficient posa a ratlla la insulina i els seus treballs, les seues trapelleries, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, aquesta persona, com dic, ha de fer acopi de vegetals que tinguin un bon contingut de fibra i de proteïna i miques, cada vegada que mengi, mínimes expressions d'aliment hidrocarbonat. I d'aquesta manera, si no pot vèncer la fam immensa que té, que prengui suplements de crom, que vagi a la seva farmàcia, a la seva botiga de dietètica, li indicaran quin és més adient per ella, un picolinat de crom que el pot fer
2 cops al dia, i anar afegint canyella sense passar-se a les infusions, als postres, fins i tot a la fruita. Però evitar els sucres rotundament, perquè el sucre fa venir gana. Sucre i els aliments que el continguin, o aliments que continguin mel, fa venir gana. O sigui, la proteïna i els vegetals és bàsic i miques de carbohidrats de carburació lenta, que és la dieta mediterrània adaptada al nostre medi i a l'ara. Molt bé. Ja ens n'acaba d'arribar una última en directe i no voldria que ningú es quedi sense resposta. Ens pregunten, en lloc de soja, què puc prendre amb el cafè del matí? I amb aquesta pregunta ja acabarem. Segons la meva manera de veure, el liquat vegetal més adient actualment que tenim al mercat és el d'ametlla, ametlla o avellana, vigilant que digui sin azúcar añadido. El de la civada també és bo, però la civada la trobareu dolça. No és que hi afegeixin sucre, és que al fer l'uperitzat, els midons de la civada fan ja un petit trencament i la malta, que ve dels bidons de la civada, pot passar ja a convertir-se en sucres més senzills. Per això la trobem dolça. O sigui que serà més elevadora de la insulina que si prenem un liquat, o com es diu ara, una llet, que prové dels fruits secs, sense sucre afegit i sense olis de girassol. Simplement l'ametlla i l'aigua. I això es pot fer molt bé a casa, si es vol. Perfecte, Pilar. Doncs escolta, moltíssimes gràcies per aquesta presentació tan interessant. Jo crec que tothom hem pres nota i ens posarem a fer tot això. Després també recordar-vos a tots que podeu visitar la Pilar i, a més, a presencial també tenim obert la telemedicina. És a dir, que podeu visitar la Pilar i a tots els metges, especialistes, urgències, etc., a través d'una eina que hem posat de telemedicina i que es poden fer visites ara virtuals. Després penjarem aquesta presentació a la web amb tots els documents que la Pilar ens ha presentat. Res, Pilar, moltes gràcies, com he dit. Fins la propera. Gràcies a tu i a tothom que ens ha escoltat. Molt bé. Fins una altra, fins al proper fòrum. Adéu-siau. Adéu. Bon vespre.